Dia 20 de 365 aprenent a tocar piano. En el dia d'avui m'he adonat de que no estava fent bé el tempo del blues, ja que estava fent un tempo, no sé com se diu, que és bàsicament que dintre de cada negra fem com si fos una negra i després una cotxera. És a dir, és un temps que el partim en 3 per compte de partir-lo en 2, ¿vale? O en 4, ¿vale? I en realitat sí que es fa amb cotxeres normals, ja que aquesta cançó pues, canvia el ritme que estem practicant fins ara. Així que molt més fàcil, la veritat, per a poder fer la part del solo, però m'he ficat a practicar-ho. He baixat moltíssima velocitat, primer ho he fet amb una sola mà i després ja he començat a practicar amb les dues. Però sobretot el que he estat practicant ha estat el canvi. Passar d'estar fent el ritme de blues a fer l'acord de E menor sèptima amb quinta en bemol. Tot el que és. Més o menys. Ho he dit de memòria. I bé, molt content, m'agrada el procés i estic content per l'esforç que estic ficant, per la dedicació i per fer-ho pues, a poc, ja que la pràctica no és el que fa la perfecció, sinó la pràctica perfecta. Així que, amb això, fins demà!